Aquest és un tema, sobretot jo em centraré en les ocupacions il·legals, que ens preocupa, que creiem que ocupa a la població, i unes ocupacions il·legals que no només estan sent d'habitatges, sinó que són d'ús locals, que moltes vegades no compleixen ni el mínim per un habitatge, o que són d'espais de la ciutat. Això creix i no només representa un malestar pel propietari o un mal de cap, sinó ho és també pels veïns. Ho és també pels veïns d'aquestes ocupacions, perquè moltes vegades aquestes ocupacions il·legals degraden l'entorn. No podem emmascarar el tema de les ocupacions il·legals amb l'excusa que necessitem, que tenim un problema gravíssim d'habitatge. No es pot. I fer un discurs penalització populista, per exemple, dels grans tenidors o dels bancs. Un dia li tocarà a un banc, però també li toca a un particular que no té cap força, o a un veí corrent que té feina per arribar a final de mes i en canvi paga religiosament els seus impostos. El dret a la propietat privada és un dret per a tothom, pel que té molt i també pel que no té res o pel que en té poc. Darrere d'un habitatge buit, a vegades també hi ha problemes familiars molt greus i econòmics. I l'administració ha de tenir altres mesures per incentivar que s'ocupin, per exemple, que s'ocupin els habitatges buits, sense passar per l'ocupació il·legal. O l'administració té l'obligació també per fer unes lleis d'habitatges que donguin cobertura a les necessitats que té la població. Però no podem permetre que es menystingui la propietat privada. Queixes reiterades, per exemple, sabem que n'hi ha últimament, des de fa temps, al carrer Pizarro número 17, per exemple, sabem que vostès tenen algunes instàncies, des de fa temps, on per cert creiem que avui els veïns es reunien altre cop per parlar del tema. N'hi han hagut al carrer Sant Jaume, darrerament, a la plaça del Mercat, també darrerament aquest any, per exemple, al carrer Guayaquil, temes del que està passant darrerament. I no n'hi ha prou amb una moció com aquesta, on s'exposa aquesta problemàtica en concret que tenim, on els acords s'emparen amb instar grups parlamentaris, per cert, nosaltres no ho som, i el govern espanyol. I això és fàcil, perquè quan hi ha problemes d'aquesta índole i el veí o propietari necessita una solució immediata, els grups parlamentaris i el govern espanyol queda molt lluny. És cert que és necessari instar instàncies superiors per intentar corregir la llei, i nosaltres votarem a favor d'aquesta moció, però al mentrestant ens preocupa molt del que està passant, i l'administració local té una responsabilitat directa envers aquests fets. Com he dit en les darreres comissions informatives, i penso que porto unes 3 parlant d'aquest tema, cal que l'Ajuntament de Granollers es posicioni enfront de qualsevol ocupació il·legal, no només les de menys de 48 hores que ho fa. Hem d'avançar-nos a les ocupacions i deixar clar a la població que l'administració n'és contrària i que vetllarà perquè no passi en el nostre municipi. En els de més de 48 hores creiem que s'hauria de personificar i recolzar millor per al desallotjament al jutjat i estar atent als desordres públics. No serveix que la fragilitat social empari l'ocupació il·legal. Som conscients que hi ha fragilitat social i familiar i que aquesta és creixent. Ho veig cada dia, per exemple, amb la meva feina. Però se li ha de donar sortida d'altres maneres. Vull recordar, per certes coses que s'han dit avui en el plenari, que no hi ha progrés sense canvis profunds. I que aquests canvis profunds vagin a l'arrel dels problemes. I jo crec que en el tema actual del que està passant amb les ocupacions il·legals hem de fer canvis profunds per anar a arrel del problema. Moltes gràcies. Granollers Primàries.